Sobre la descentralització, també més dades, no?, que indicarien que aquesta aposta que fem des de l'Ajuntament, d'aquesta Mercè, que és la més descentralitzada de la història i que volem que continuï sent així, amb un objectiu doble, que és arrelar la festa major al conjunt dels barris de la ciutat, però que alhora aquests espais tinguin també una identitat pròpia, és a dir, tinguin un relat propi i tinguin una programació pròpia. Aquesta és la idea amb la qual ho estem fent. Per exemple, Nou Barris, a la plaça major de Nou Barris, ha estat un èxit. Sabeu que hem fet una aposta de contrast potenciant la clàssica, la música clàssica al cor de Nou Barris, que ha estat seguida, ahir mateix vam poder veure els cors del cor i l'orquestra del Gran Teatre del Liceu al cor de Nou Barris. Era una experiència única per molta gent que també d'altra manera no tindria accés a aquest tipus de música en directe. En aquests dies ha aplegat 8.000 persones, segons les nostres estimacions. En el Parc de Sant Martí, que també és un espai nou d'aquest any, hem volgut que aquí fos la música familiar la que impregnés la programació.